Avui presentem les dades de la memòria del primer semestre de l'activitat de les nostres oficines, les 32 oficines que el CITE de Comissions Obreres de Catalunya té a tot el territori. El que traspua tota aquesta informació és que la crisi, com en diem, també ja ens acostumeu a escoltar com a sindicat, la crisi real continua ben viva a les nostres barris, a les nostres ciutats, als centres de treball. Una crisi que té forma de dificultats de trobar feina, de feina estable, de precarietat social, de precarietat laboral, d'una realitat on l'economia submergida és molt present i, per tant, on especialment la població immigrada pateix aquesta situació, aquesta manca de drets i aquesta situació que moltes vegades els hi porta a tornar a la irregularitat, a allò que en diem la irregularitat sobrevinguda. Aquesta realitat social no ha estat atesa, no ha estat confrontada amb polítiques adequades, amb una legislació que tingui en compte aquesta situació i que, per tant, que hagi fet més flexible la possibilitat de que les persones accedeixin a aquesta regularització. Si ho mirem per gènere, s'observa un manteniment de la proporció de dones ateses en relació a l'any passat que està gairebé prop del 60%, el 59,2% del total de persones ateses. Pel que fa a països d'origen, els primers 5 països són el Marroc amb un 13%, Colòmbia un 7,3%, Hondures un 7%, Bolívia un 6,6% i Veneçuela un 6,3%. Per sectors, s'observa un increment del pes del sector del servei domèstic, que passa d'un 40,8 a un 42,1, seguit d'altres serveis que agruparia altres tipus de serveis a les persones, geriàtrics, seguretat, etc., i hostaleria, que redueixen el seu percentatge. Aquests tres sectors són sectors que ocupen majoritàriament dones. Veieu que hi ha una relació directa amb els sectors en què es treballa i també a la presència de dones. El fet que la recuperació econòmica no ha arribat amb prou intensitat als col·lectius d'immigrants i el fet que aquesta recuperació es basi en contractes molt temporals, de curta durada, dificulta molt que les persones estrangeres puguin acollir-se en aquesta situació, en aquest procediment de regularització.